Sant Cugat ha tornat a ser l'escenari del festival Petits Camaleons, que ha omplert de públic infantil fins a 9 espais de la ciutat de la zona de l'Auditori, amb un centenar de concerts de més de 40 grups. El festival va posar punt final aquest diumenge a la seva 8a edició, amb una assistència d'unes 8.400 persones. Els Pets, Buós, Joan Dausà, La Pegatina o Doctor Prats són alguns dels artistes que han actuat durant aquests 3 dies, que han venut més del 95% de les entrades. L'espai informatiu del festival ha rebut més de 1.000 consultes i en total aquest any el festival ha contractat unes 200 persones. La nota negativa es trobaria en la paritat a dalt dels escenaris. Les Adventícies, que són l'Assemblea de Dones Artistes de Sant Cugat, ha denunciat a les xarxes socials que per 107 artistes homes només han actuat 16 dones artistes. La nova edició del Petits Camaleons ja escalfa motors per la propera edició, el 3 i el 4 d'octubre del 2020.